D'acabar amb imatges de gent corrent d'una de les cites que ens encanta, desena edició de la cursa de Nadal de les Roquetes, gairebé 200 participants amb somriures, alguns disfressats i que han deixat una de les bones imatges d'aquests darrers dies. Per què la recuperem avui? Doncs perquè la devíem, la teníem apuntada a l'agenda i perquè a més ja té xifra de recaptació, Jordi. Sí, 3.800 euros són el que s'ha recaptat amb aquesta cursa, amb el dorsal 0 i amb totes les participacions doncs, de gent, tots els corredors que van córrer aquesta Sant Silvestre, i és una xifra molt important perquè és rècord. La 2019, s'ha batut el rècord de la 2019, que van ser uns 3.500, doncs s'ha superat i, per tant, doncs, bona xifra i bona manera d'acabar l'any amb aquesta Sant Silvestre. 3.800 euros per l'Associació de Voluntariat de Sant Camil amb aquesta cursa de Roquetes. Avui diem adéu, que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons. Adéu-siau.